Vaig néixer a Cuba, a la capital, a l'Havana, de pares catalans, el pare era cubà, de pares catalans, i la mare de Barcelona, nascuda aquí al barri de Gràcia. I jo ja de molt petit me va agradar sempre molt la música. Recordo que la meva àvia me deia que jo sempre, quan sentia les peces de música pel ràdio o per on fos, sempre portava el compàs amb el peu. I deia, aquest nano li agrada molt la música, perquè fixa't, tu sempre està pendent de quan toquen una melodia. I vaig agafar-li un bon dia amb el meu pare l'harmònica, que ell la tocava en els seus moments lliures, li agradava molt també la música, i vaig començar a tocar-la, i al cap de poc temps vaig començar a tocar d'orella tot el que sentia per la ràdio de forma autodidacta. Clar, els meus pares van quedar bastant sorpresos, van dir, carai, aquest nano que té 4 anys, 5 anys, però escolta. I al cap de poc temps, en un moment donat i un any determinat, com a regalo de Reis, em van regalar un acordió a piano de 48 baixos. Jo tenia llavors, acabava de, encara no, 7 anys. I més o menys va passar igual que amb l'harmònica. Vaig fer 2 o 3 classes amb un bon professor, recordo que era basc, un home molt castís, evidentment sabia música i tot això, i va dir, mira, dice, los acompañamientos de vals, do, sol, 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 do, dominante, tònica, molt bé, i escolta, i amb un mes i d'orella va passar bastant similar a lo de l'harmònica. Vaig començar a tocar de forma totalment autodidacta. Clar, els meus pares van dir, aquest nano, amb 7 anys, encara no ha fet els 8. Jo anava a tocar concerts allà de forma gratuïta, anava als concerts que es feien a Pro Naturals de Catalunya, gent que havia tingut que marxar d'aquí, de la guerra i tot això. El meu pare era una persona, això sempre se'n va preocupar molt, i era un vocal de la Junta d'allà, de la Beneficència de Naturals de Catalunya. I jo anava a tocar peces catalanes, peces espanyoles, i vaig començar així. Al poc temps ja em van matricular al Conservatori Municipal de Música de l'Havana, de piano, solfeig i teoria. I ja vaig començar, al cap d'un any, també vaig dir-los que jo volia el clarinet, perquè el clarinet ja de molt petitet era l'instrument que m'havia seduït. Sentint una pel·lícula que es deia La història of Benny Goodman, The Story of Benny Goodman, que era preciós, i la vaig anar a veure, acompanyat dels meus pares, però jo molt petit, la vaig anar a veure 3 vegades i vaig tenir claríssim que era el clarinet el que jo volia. I vaig anar alternant el piano, el solfeig i la teoria, evidentment, i el clarinet. I per dir-te que als 12 anys havia acabat la carrera de clarinet amb tots els cursos que té, diguem-ne, aquest instrument. És quan llavors els meus pares van decidir de marxar a Barcelona per conèixer la família, cosins, tiets, en fi. I vaig vindre concretament a fer un curset, vaig fer un curset intensiu al Conservatori Superior de Música del Liceu, així també com a Perpinyà i a França, i vaig estar ja agafant una miqueta, si més no, de contactes i connexions i de més, i em va anar molt bé, honradament. Recordo que vaig estar amb professors d'una talla bastant important, Mestre Morales, vaig fer unes classes també de piano, perquè no va ser mai el meu instrument, evidentment, el piano vaig fer només 6 cursos, però vaig anar una temporadeta amb el mestre Pere Vallribera, i em va servir de molt. A França també vaig fer un curset a Perpinyà, i després això ja de volta a Cuba, que vam tornar a Cuba, perquè va ser única i exclusivament això, una temporada que vam estar per conèixer la família i tot això, i vam tornar allà perquè els pares tenien el negoci allà i de més. Quants anys tenia? Jo llavors no havia complert els 14 anys, tenia 13 anys. Acabava d'acabar el clarinet a l'Havana, al Conservatori. Havia acabat tots els estudis que, com he dit abans, comporten tot el que forma la carrera de l'instrument de clarinet. I amb unes notes especials? Home, sempre sobresalient, normalment, sobresalient. Recordo que llavors ja volien anar allà
fitxar-me a orquestes bones. Jo era molt jovenet perquè em havien sentit i me deien, bueno, chico, tu tienes que tocar el saxo, no? Porque el clarinete sí, però... Bueno, i llavors ja després ja va venir que vaig agafar el saxo i el clarinet, però clar, primerament els mestres sempre em deien, acaba bé el clarinet, perquè després el saxo, el saxofonista que agafa el clarinet no és mai un bon clarinetista, i és veritat, la pràctica això m'ho ha donat i me van assessorar bé. Aleshores, va ser ja quan a Cuba, al arribar a Cuba, em vaig trobar que hi havia una plaça o posició a la qual vaig optar, però com no tenia els anys reglamentaris per poder-m'hi presentar, vaig tenir que demanar una dispensa d'edat, precisament a l'alcalde de l'Havana, el doctor Ángel del Cerro, i em vaig presentar aquestes oposicions per una plaça de clarinet, de professor de clarinet, de la banda municipal de l'Havana, la qual vaig obtenir. I recordo una anècdota molt maca, perquè jo ja havia pres possessió i de més, recordo que el mestre Gonzalo Roig, que això de Roig no ho saben dir-ho, deien Maestro Gonzalo Roy, Roig no saben dir, ell era net de catalans. Em va acollir molt bé, un músic extraordinari, una sapiència, si més no, i una sabidoria increïble, ja no amb la música, sinó de la vida, pròpiament. I bueno, el cèlebre compositor de Quiéreme Mucho, després l'òpera aquella tan maca, cubana, Cecilia Valdés, i altres. Doncs ell em va posar justament al costat del solista de clarinet, el mestre Juan Jorge Junco, que era una celebritat allà. I jo estava, amb 14 anyets, estava d'ajudant del solista. A poc temps va venir el Paquito de Rivero, el cèlebre, si més no, conegudíssim internacionalment, i va venir a fer pràctiques de faristol, que diuen pràctiques de atril. Bueno, dice, no, él ha venido aquí a hacer prácticas de atril. Póngase al lado de Rafael, póngase al lado de Rafael. I l'home es va posar allà al meu costat i amb el temps vam fer una gran amistat. Vam fer una gran amistat, un noi molt agradable, amb una musicalitat. En fi, no descobreixo jo res ara, però me'n recordo de quan érem nanos i sempre hem mantingut aquesta amistat durant el temps. És quan llavors vam tornar a vindre aquí a Barcelona i els meus primers contactes musicals en el món professional va ser a un concert que es va organitzar al Casal del Metge i em va acompanyar el no més il·lustre i extraordinari en aquella època gran músic, José Puertas i su conjunto de jazz. Recordo que tocava el violí de meravella i semblava que estava sentint el Stefani Grappelli, si més no el Zacarías, però tenia molta gràcia, ell tocava millor que el Zacarías, perquè era un violinista extraordinari, clàssic, de debò. I la trompeta la tocava molt bé i, si més no, tenia una dicció jazzística de New Orleans, el jazz aquell que es tocava en aquella època. I vaig fer aquest concert amb peces solista de clarinet, recordo que vaig tocar el concert d'Artichou, amb un petit arranjament per grup petit, i altres peces que en aquell moment estaven de moda, i va ser un èxit, el Casal del Metge. I llavors entra ja al món professional d'orquestres de ball i conjunts. Exacte, a poc em vaig anar introduint amb grups i em van oferir la plaça de primer saxo alt clarinet a l'Orquestra Florida, que era una orquestra de ball, i en aquella època recordo que era la millor orquestra que hi havia. Era molt bona i sonava molt bé, inclús havia arribat a fer molts discos, concretament a Casa Belter. A la Casa Belter havia gravat molts discos de peces que estaven de modes, amb cantants, pasdobles, en fi. I vaig estar ocupant el lloc, com he dit abans, el primer saxo, el lloc d'un company que estava malalt, tal qual també el mestre, el gran Adolf Bentes, que me l'estimo molt també, va estar fent també ell, fent-li la suplència, ell era un home que tenia molta feina, estava d'arreglador Belter i de més, i jo vaig entrar una temporadeta que van ser uns 4 anys ben bé, i vaig estar molt bé, sempre anant estudiant i anant treballant. Tot això, paulatinament, anar-me introduint en el món, si més no musical i professional,
vaig a fer algunes actuacions amb l'orquestra de la televisió espanyola, la qual dirigia aquella època el malograt Josep Solà, i després també havia dirigit assíduament el mestre Domènech, Alfredo Domènech, i el mestre Ventes també dirigia aquesta orquestra, i a poc, com he dit, vaig anar introduint, vaig anar fent feines. I en petits conjunts també? En petits conjunts, ja a partir d'aquí ja van anar-se succeint conjunts, si més no, més coneguts, altres no tant. Havia estat, si mal no recordo, amb el Latin Combo, vaig estar amb el cèlebre, aquell pianista argentí tan bo, el Bebo Silvetti, vaig estar una temporada, vam formar un conjunt amb els companys, amb l'Enric Ponsa, l'Isandra, el Soler, que ja no hi és, pobret, i el Pedrito Díaz, el Moliner, aquell trompetista tan extraordinari, van formar la Sonora Trinidad. No sé, vam formar molts grups. Vaig estar una temporada, uns quants anys, de músic de sessió, de gravació, als estudis Belter, músics extraordinaris i arregladors del moment, com Joan Barcons, Borrull, León Borrell, Muñoz, Mestre Rodó i altres, cadascú molt bons amb el seu estil. I vaig estar fent, crec que fèiem una bona feina, si més no, es feien gravacions amb unes qualitats bastant extraordinàries, de so, artístiques, en fi, molt importants per lo que era l'època. I vaig estar al costat d'aquests músics que he dit, el Cubedo, Javier Cubedo, que era l'encarregat de l'avisador, com si diguéssim, l'encarregat dels músics, el Fernando Orteu, Gabriel Martínez, molts que, en fi, per mi va ser una experiència molt positiva. I fins i tot es va generar un personatge misteriós que no existia, imitant a un músic italià de menys categoria. Sí, hi havia la moda d'aquell senyor que tocava, sempre es va dedicar només, únic i exclusivament a tocar balades, el Fausto Papetti, i com Belter, sempre amb la bona imatge que sempre han tingut i la qüestió comercial, i es treien noms sota la màniga i de dins de la camisa i d'un fos, i diuen, Enzo Lupo, i l'Enzo Lupo resulta que era jo, Rafael Grimal, però esclar, llavors l'Enzo Lupo va arribar a gravar 5 o 6 long plays que en el seu moment van tenir molta bona repercussió en temes de l'època, temes coneguts, temes estàndards, temes de sempre. Saxo solista, acompanyat d'orquestra, amb arranjaments, si més no, bastant importants. És això el que va generar, i jo vaig tenir l'idea, perquè també tenia ganes de tenir orquestra pròpia, i vaig formar un grup, si més no, hi havia l'amic Nilton, un brasileiro, que tocava molt bé la bateria, el meu bon amic Josep Maria Bartagí, pel descansi, el Fernandito Cubedo, el contrabaix, i jo, que ens titulàvem Enzo Lupo i su combo. I Déu-n'hi-do, arrel d'aquests discos, que havia fet una miqueta, si més no, de rebombori, la qüestió musical, i va tenir bastant d'èxit, i es va sortir bolos i feina, i va ser una època molt maca, molt maca. Sí, va ser una època que va ser una pena perquè ja van començar a anar de baixa les gravacions, no solament aquí a Barcelona, sinó a tot l'estat espanyol, a Madrid, perquè jo tenia molts contactes a Madrid amb tots aquells bons amics que encara tinc, el Juan Cano, el Medrano, el Pedro Iturralde, i ells, evidentment, sempre amb aquest aspecte havien sigut capdavanters de gravacions, però si més no estaven com nosaltres. Vaig anar una temporada amb l'Augusto Algueró i la Carmen Sevilla, en la qual anaven molts d'aquests músics que he dit ara, Pepe Sánchez també, i la cosa va començar evidentment a anar de baixa. És quan jo llavors, tot i anant treballant, vaig continuar d'alguna manera, vaig tornar a refer
una altra vegada la meva capacitat, diguem-ne, d'alguna forma, d'estudis superiors, i em vaig tornar a matricular al conservatori per obtenir el títol de composició i instrumentació i director d'orquestra. I vaig tenir que cursar les assignatures que complementen aquests títols, que són harmonia, fuga, contrapunt, evidentment, el primer i el segon i tercer curs, fuga, composició, instrumentació i direcció d'orquestra. I vaig fer-ho amb músics de la talla de Maestro García Gago, Mestre Manel Oltra, Xavier Montsalvatge i el propi Antoni Ros Marvà, un gran mestre i bon amic meu. Estem parlant dels finals dels 70, principis dels 80? Sí, estic parlant de... sí, això mateix. Finals dels 70, 77, 78, 79, 80, sí. Llavors ja tornem a trobar un altre Rafael Grimal, que és el compositor de temes clàssics i de sardanes. Bueno, sí, s'ha de dir també que vaig optar també per una banda, per una plaça a la banda municipal de Barcelona, a conseqüència de tot el tema aquest, que la crisi era evident de les gravacions, i vaig tenir l'oportunitat de presentar-me amb unes oposicions, i les vaig guanyar, i vaig estar molts anys, com a 31 anys, quasi 32, de clarinet concertino, solista de la banda municipal de Barcelona, la qual he fet molts concerts de solista també, amb el mestre Argudo, bon amic meu i gran director, i havia fet molts concerts, als quals també jo he fet alguns arranjaments per la banda, de cançons, si més no, populars catalanes, com el Rosó, el Cant dels Ocells, el solo de concurso de Messager, el vaig instrumentar per banda, una part de piano, en fi, vull dir, crec que he fet bastanta feina amb aquesta institució, la qual sempre he estimat molt. I també direcció. Direcció, evidentment, perquè, com ja t'he dit abans, jo ja estava facultat, jo ja tenia el títol de director, a part que sempre m'havia també agradat dirigir, si més no, a part de composar. L'he dirigit, recordo, des de l'any 92, ininterrompidament, l'he estat dirigint contínuament, la banda, amb qualitat de director convidat, sigui pel Departament de Cultura, l'Institut de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona, sigui assumint les funcions de subdirector. He fet, crec, una feina bastant important pedagògicament amb els nens, aquestes audicions d'alumnes que fèiem havíem fet al Palau alguna vegada, havíem fet també ara últimament a l'Auditori, en molts llocs. Sí, evidentment tinc obres fetes per banda, tinc alguna cosa per orquestra, però més que res també, a part de la banda, que tinc algunes obres fetes per banda, m'he dedicat sempre a la qüestió de música de càmera, grups de música de càmera, quintets, quartets de clarinet, trios de clarinets, trio d'instruments a canya, per exemple, com pot ser oboe, clarinet i flauta, i coses d'aquest tipus, les quals m'han tocat en molts llocs, i jo també he col·laborat amb peces de piano que he fet jo, amb acompanyament de piano, que tinc gravat amb la Miyuki Yamaoka, i també vull ressaltar altres peces, si més no, fetes de trompeta, violí, fagot, saxofó també, obres també editades amb editorials bastant importants, com a Villaudot, de París, Boileau, de Barcelona, Clivis i Beethoven, d'aquí de Barcelona. O sigui que, anem a veure, la producció és bastant àmplia, no m'he estancat només amb un tipus de música, i ara últimament estic fent, m'entusiasma molt això ve d'haver fet una sardana inspirada amb una gosseta que per mi és com si fos una filla, la Nina, i la vaig titular la sardana La Dolça Nina, i la vaig dedicar a la banda municipal de Barcelona, i la qual va tenir una bona acollida, va tenir molt bona acollida, la qual estic molt content. Això va passar el 2006, i a partir d'aquí és una música que també em sedueix molt, i vaig fent sardanes. En tinc una altra dedicada
a la Cobla Orquestra Moga, ara i sempre, i em vaig creant d'altres. Ara estic treballant amb una que tinc que instrumentar i anem fent coses d'aquest tipus també. Per mi el balanç ha sigut positiu i satisfactori, perquè en el transcurs de la meva vida he tocat moltes tecles dins d'aquesta feina que és la música, aquesta carrera, i per mi m'ha reportat alegries, com he dit abans, satisfaccions, conèixer llocs, he estat a l'estranger, he viatjat, també, evidentment, també te reporta uns certs beneficis, però això és el que menys he mirat jo. Sempre m'ha agradat trobar-me a gust amb la gent que he anat. Això per mi ha sigut bàsic, més que la qüestió monetària, per dir-ho d'alguna manera. I sempre m'ha donat molta satisfacció. Ara, últimament, recordo, com he dit abans, que he dirigit la banda municipal durant uns quants anys. Per mi també ha sigut molt positiu, els companys, la banda està sonant extraordinàriament bé, el públic sempre m'ha apoyat, m'ha donat escalf. Jo crec que, no sé, només que em puc parlar bé de tot això que m'ha passat satisfactòriament.